i molt divertit. I qui millor per representar-lo que els Minions, petits trapelles impossibles de no estimar. Avui, els alumnes de quart representen aquests personatges tan esborrellats, sempre a punt per fer alguna de les seves. Ens porten un espectacle ple de moviments i somriures. Amb tots vosaltres, els Minions! Tú le peras con la papaya. No digáis nada, no os entendería. ¡Será banana!
Oh, hello, papagena. Tu le vera con la papaya.